sempre el primer dilluns de mes. Aquest mes condicionat a les vacances de Nadal, doncs dilluns passat no estàvem aquí, però avui sí, dia 13. I com sabeu, us han repartit, de fet, suposo, el paper amb la informació d'avui. Avui volem parlar del dret a l'habitatge i també d'experiències d'empoderament que s'estan donant a casa nostra al voltant d'aquest dret. Com sabeu, el cicle del dilluns als drets humans és un cicle que vol tractar aquelles qüestions que ens preocupen més relacionades amb la defensa, promoció dels drets humans i el poder garantir que tothom tingui un accés en aquests drets. Avui, en concret, parlarem del dret a l'habitatge i ho farem amb tres ponents de molta categoria, que ens fa molta il·lusió de tenir aquí. Primer de tot, us presento l'Eudald Vendrell. Ell és membre de Justícia i Pau, però sobretot és advocat i ha sigut vicedegà del Col·legi d'Advocats de Barcelona. I també president del grup de juristes Roda Ventura. I havia participat a alguna altra sessió dels dilluns als drets humans amb nosaltres. Tenim també la Carme Trilla. La Carme és responsable del servei de mediació en habitatge de Càritas, diocesana de Barcelona. Però va ser també secretària d'habitatge de la Generalitat de Catalunya i, per tant, podrà portar també aquesta visió des de l'administració de com es treballa la qüestió de l'habitatge i també des de les organitzacions socials. De fet, ella representa Càritas a la Plataforma per l'Habitatge Digne, una plataforma on està també Justícia i Pau i que més endavant ens explicaran què fan, quines són les seves campanyes. I per últim tenim el Rufí Cerdán. El Rufí és membre de Cristianisme i Justícia i és doctor en Geografia i és professor associat a la Universitat Autònoma de Barcelona. De fet, ha treballat també molts anys a l'administració local i va estar també a la Generalitat com a responsable en qüestions de gestió ambiental, incendis forestals i avaluació ambiental, però sobretot l'hem convidat aquí perquè ell és membre de la plataforma d'afectats per la hipoteca del Bages. I ens explicarà, allà també al Bages participa Càritas Manresa, i ella ens explicarà una mica l'experiència d'empoderament que està significant aquesta lluita des de la plataforma d'afectats per la hipoteca al voltant del dret a l'habitatge. Abans de començar, però, recordar-vos dos o tres coses molt ràpides. Una és que estem emetent aquest acte en directe via web, en streaming, i que hem posat aquest hashtag, per als que són més de Twitter, si hi ha algun jove a la sala que tingui mòbil i Twitter i vulgui compartir amb altra gent, que moltes vegades alguns ho fan també, dels que estan veient el vídeo directament per internet comparteixen, doncs és aquest hashtag habitatge habitatge drets humans. Després us han repartit també un paperet de l'Ordre Mundial Més Just. Aquest és un cicle per un Ordre Mundial Més Just que organitzem amb Justícia i Pau i altres organitzacions. També està Càritas, el Centre d'Estudis Econòmics i Socials i la Delegació de Pastoral Social. Ho fem a finals de febrer, aquest any, amb el títol Cap a un model econòmic global orientat al bé comú. És un cicle que el que vol és parlar de les qüestions socials relacionades amb la doctrina social de l'Església. I, no em deixo res, podem començar aquest debat que introduíem en la propaganda i en els fulletons que enviàvem del cicle. Dèiem el següent, que l'accés a un habitatge digne és un dret de tota persona, reconegut en diversos llocs, primer de tot en l'article 25 de la Declaració Universal dels Drets Humans, també en l'article 11 del Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, i en el 47 de la Constitució espanyola. Tot i que estigui reconegut teòricament aquest dret, la seva garantia i aplicabilitat per part dels poders públics ha demostrat ser, en molts casos, i en el cas espanyol concretament, d'una gran negligència. Els preus i lloguers continuen fent molt difícil accedir o mantenir un habitatge per a moltes famílies, donant-se la esgarrifosa xifra d'un desnonament cada 15 minuts a l'estat espanyol el darrer any. Aquestes són les dades que molts coneixem, que molts hem sentit a parlar a les televisions, als mitjans, perquè és una qüestió que realment està sobre la taula. A més, hi ha un alt nombre de persones que viuen sense sostre o en habitatges sobreocupats o sense les condicions adequades, malgrat l'existència d'un enorme parc de pisos buits. Doncs, per tant, es tracta d'un dret que ha sigut reclamat i lluitat per la ciutadania, generant, de fet, una onada d'empoderament social mai vista, impulsada per grups com els de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Ens preguntarem, durant aquesta estona que tenim, després obrirem també el debat amb el públic, quins passos són els que cal donar per a garantir aquest dret, què està fent la ciutadania, què és el que hauria de fer i què està fent també l'administració, quines responsabilitats tenen
els diferents actors socials en aquest sentit i en quin moment actual ens trobem. Doncs dono la paraula a l'Eudald Vendrell. Bé, gràcies doncs, per haver-me convidat i per permetre'm ser aquí i doncs, expressar les opinions i unes idees al voltant d'aquest tema que penso que efectivament ens preocupa a tots i que, com sempre, doncs, amb aquest programa que feu, busqueu temes que penso que són d'actualitat. Bé, doncs, i a més, com que soc membre de Justícia i Pau, doncs, el que m'agrada i així estic molt content de poder doncs, adreçar-me a tots vosaltres per parlar d'aquesta qüestió. Bé, dins d'una mica la forma d'organitzar-nos, jo potser, com que bueno, ja ho sabeu, soc advocat i tal, doncs faré primer una mica una exposició del marc jurídic general i potser els altres companys parlaran més d'experiències ja més concretes. Jo parlaré del marc jurídic i potser em centraré una mica més en el tema que potser avui dia se'n parla menys i que té gravíssims problemes, que és el tema dels lloguers, dels arrendaments, és a dir, perquè el tema de la hipoteca, efectivament, gràcies doncs, a una gran mobilització i sensibilització, s'han fet passos, es pot discutir com s'han fet i evidentment són encara molt criticables, però se n'han fet. El tema d'arrendaments, al revés, ja veureu que més aviat les últimes reformes van cada vegada en contra més dels que no són propietaris ni tenen hipoteques, sinó que són llogaters i han de pagar el lloguer cada mes. Bé, aquest és el marc del que us explicaré. Efectivament, com es diu en la presentació, doncs és el dret a l'habitatge digne, és un dret a tota persona i està reconegut. Bé, centrem-nos en el cas del nostre país, de l'estat espanyol. Efectivament, l'article 47 de la Constitució, segurament tots el sabeu, l'heu sentit, però el vull llegir perquè d'alguna manera, desgraciadament, si no fos perquè fa plorar la situació que hem arribat, faria riure el sarcasme de del que diu l'article i de com s'ha portat a terme. És un exemple del fracàs d'uns polítics, d'una societat, d'una manera d'entendre doncs, el funcionament de la societat que ha portat a una situació que és a l'inrevés del que diu la llei. L'article 47 diu que tots els espanyols tenen dret a disfrutar d'una vivenda digna i adequada. Els poders públics promouran les condicions necessàries i establiran les normes pertinents per fer efectiu aquest dret, regulant la utilització del sòl d'acord amb l'interès general per impedir l'especulació. La comunitat participarà en les plusvàlues que generi l'acció urbanística dels ens públics. Aquesta és la proclamació de principis. D'això a la realitat, doncs, en fi, ara veurem que no té res a veure. Bé, el problema també és que, a part del que no han fet els que ho haurien hagut de fer, que és tota la societat, però lògicament els que tenen la responsabilitat, que són els polítics que triem i els polítics que ens han de governar, és que el que diríem la situació, la col·locació d'aquest article de la Constitució ja el posa en un nivell d'un dret de no tanta importància. És a dir, la Constitució espanyola té, tècnicament podríem dir, per la seva època, doncs podem dir que és avançada i està ben feta, però fa com unes classificacions o uns graus, ens parla primer dels drets i llibertats fonamentals, que són aquells més bàsics de sempre, però després altres que també ho haurien de ser o ho són, han quedat relegats per el que se diu la sistemàtica a una part de la Constitució que queden simplement proclamats com el que s'anomenen els principis rectors de la política social i econòmica. Ja no es posen com a dret, encara que diu els espanyols tenen dret, però no està considerat com un dret fonamental o un dret que s'hagi de protegir amb tota la força de la llei. A diferència d'altres drets, com el de l'educació, el dret al treball, alguns altres que sí. Per tant, això ja fa que està en una part que, per exemple, no es poden utilitzar determinats recursos per arribar doncs, al Tribunal Constitucional per fer valdre les violacions d'aquest dret, a diferència del que passa amb altres drets que sí que la Constitució els hi dona més força. Una altra conseqüència d'això és que no, encara que diu això, que els poders públics promouran, etc., no es dona, no marca la Constitució, no obliga a fer una legislació, diríem, general, orgànica i, per tant, de nivell màxim per protegir aquest dret, a diferència del que passa, doncs això, amb l'educació, que hi ha una llei orgànica, amb el dret al treball, que l'Estatut dels Treballadors, que han de ser lleis d'alguna manera que poden ser mal fetes i després poden no aplicar-se, però almenys han de ser lleis conseqüents i globals per enfocar aquest tema. Doncs el que ha passat és que amb el tema de l'habitatge, la legislació que ha hagut d'una mica anar-ho desenvolupant ha sigut dispersa, no té un rang de llei, moltes coses es fan per decrets, per reial decrets, és a dir, que no hi ha hagut una llei marc
que desenvolupi. Hi havia obligació de fer-ho, per el que us dic, per la situació que té aquest article dins de la Constitució espanyola. Per tant, ens trobem amb una legislació canviant, dispersa, que ha anat funcionant en empentes doncs, de determinats sectors socials i de les conjuntures, i sobretot que ha sigut, com que l'habitatge toca o es fonamenta sobre la propietat i sobre la propietat del sòl, ha estat subjecte doncs, a el que ha sigut la gran d'això d'aquest país de protegir molt el dret de propietat, protegir doncs, el sòl com a font inesgotable o teòricament inesgotable de crear riquesa només per alguns i, per tant, el sòl que està en mans privades. El sòl que està en mans públiques ha sigut sempre secundari. No hi ha hagut una voluntat de clarament doncs, anar a aconseguir sòl públic per facilitar precisament que es pogués portar a terme això. Per tant, la majoria de normes que hi ha formarien part del que anomenem el dret privat, és a dir, el dret per defensar doncs, els drets, els interessos doncs, dels empresaris, de les persones que es mouen en el sector, però no els del sector públic. És cert que a Catalunya hi va haver, doncs, en una època no tan llunyana, però que desgraciadament sembla que ja l'haguem hagut d'arxivar en els últims racons de la història, que va ser la Llei de l'Habitatge de Catalunya de l'any 2007, que a més la Carme Filla aquí present, doncs, penso que va ser artífex i especial impulsora. I penso que estarem d'acord amb que, malauradament, doncs, després, pels canvis de govern i pels canvis de política, ha sigut una llei gairebé com maleïda. Ara veig que alguns ajuntaments en tornen a parlar i la tornen a intentar posar-hi de tant de bo, perquè era una, evidentment, podia discutir-la i podia tenir discrepàncies en el tràmit parlamentari, però una llei globalment que jo crec que anava amb la bona línia. Però ha sigut una llei, com us dic, això una mica oblidada. Diguem que els sectors legals, el tipus de legislació que afecta el dret de l'habitatge, jo una mica el classificaria diguem, en tres sectors, en tres grans grups de persones que es projecten el dret a l'habitatge i que necessiten doncs, que la llei els protegeixi. Un seria el dels que accedeixen a l'habitatge en propietat o que hi han volgut accedir i que el sistema normal, donat doncs, el cost de la vivenda, ha sigut mitjançant la hipoteca, és a dir, facilitar l'adquisició de vivendes a través del sistema hipotecari. Aquest ha sigut doncs, un sector importantíssim perquè, com tothom diu, i sempre quan es fan estadístiques, es fan estudis, inclús totes les lleis comencen dient sempre el mateix. A Espanya el problema que tenim és que hi ha molt poc vivenda de lloguer perquè doncs, tothom ha volgut anar a la propietat i s'ha fomentat, i el mercat de propietat és absolutament increment, o sigui, desproporcionadament elevat en comparació al de lloguer, a l'inrevés o a diferència del que succeeix en la majoria o en molts dels altres països en què no s'ha incentivat. Doncs bé, doncs tenim el gran sector de persones que volen o han intentat o fan efectiu el seu dret a l'habitatge a través del dret de propietat de comprar una vivenda, però amb una hipoteca, no tenim tot el gran sector de problemes legals al voltant de la hipoteca, que són els que últimament s'han mogut més i que bé, alguna solució s'ha donat, però reconèixer que són parcials, insuficients, però bueno, aquest una mica s'ha mogut. Després hi hauria l'arrendament, és a dir, tota la gent que o perquè no vol o perquè no pot, doncs estima més o opta o intenta optar per fer disfrutar de l'habitatge mitjançant el lloguer, l'arrendament. Aquí, que és el que després ja ho diem més detall, aquí bàsicament totes les reformes dels últims anys han anat, diríem, a reduir els drets de l'arrendatari i mantenir-ho, crear la ficció, mantenir la ficció de que és un acord entre dues persones lliures amb igualtat de drets, el propietari i el llogater, que poden pactar allò que vulguin i que tenen dret doncs, a establir les condicions que vulguin i cada vegada s'ha anat, diríem, marcant més aquesta línia. I després hi hauria les vivendes que formen part del sector públic, i aquelles vivendes que no pertanyen o que no estan posades en el mercat per particulars, quan parlem de particulars, parlem tant de propietaris individuals o privats, persones individuals com empreses o societats, sinó el sector públic, és a dir, ajuntaments, administracions públiques en general, que llavors a través d'això que se'n diu de protecció oficial o tota una sèrie de polítiques, que jo penso que han sigut insuficients, però que han intentat, amb un, que diem, el que passa és que ha sigut en un sector estadísticament petit, doncs, ficar vivendes, i això doncs, a vegades ha funcionat, però sempre la burocràcia, si jo penso que ha sigut excessiva, llavors hi ha unes normes, diríem, de control,
control per garantir la qualitat, per garantir els drets dels que hi accedeixen, però sempre que llavors les coses no funcionen bé, s'han de fer tramitar denúncies i tal, doncs tot es complica molt amb la burocràcia i, per tant, no es sanciona tot el que s'hauria sancionat. Per tant, jo diria que aquests són una mica els tres sectors. Llavors, com que potser vosaltres parlareu més dels sectors més públics o del tema que és la hipoteca, jo, si us sembla, us parlaré una mica dels principals problemes que actualment es troben els que accedeixen o volen accedir o estan ja en vivendes en règim de lloguer, d'arrendament o de lloguer. Bé, evidentment, l'arrendament és un contracte, en principi, entre particulars, que té, doncs, subjecte o està regulat per la normativa general dels contractes, que vol dir, doncs, que cada un és lliure de pactar aquelles condicions que vulgui, però des de fa anys, des de que es va veure que efectivament hi havia un problema social per carestia o manca de vivenda, doncs hi va haver una política social que a Espanya, a més, va ser bastant, bastant avançada i en èpoques molt antigues, des dels anys 20 i 22, a Espanya s'havia promogut, diguem, lleis per protegir els arrendataris. En aquell moment el fet d'accedir a la propietat era gairebé impensable, perquè no hi havia legislació d'adquisició de vivendes per particulars, però sí de lloguer, la gent accedia a l'habitatge de lloguer, doncs des dels anys 20, 22, 24, 35, etc. Hi ha moltes lleis que protegeixen l'arrendatari perquè es considera que dins de la relació contractual és la part feble, la part que ha de satisfer un dret o una necessitat i que necessita una certa protecció. Per tant, aquesta ha sigut una mica la tònica general, de considerar l'arrendament com una legislació que havia de ser, el que se'n deia en les lleis de la paraula, tuitives i de proteccionista cap als arrendataris, cap als llogaters. I això, doncs, va conformar, ja dic, una gran època de la legislació espanyola, tant davant de la guerra com inclús després. De fet, inclús poseu una nota, diríem, curiosa, és que a l'època franquista, el franquisme d'això en va fer un cavall de batalla important. La legislació franquista en matèria d'arrendament va ser extraordinàriament protectora dels llogaters, en un sentit, no en tots els sentits, evidentment, no? Però en el sentit de defensar que el contracte sobretot tingués la màxima duració possible, en el sentit que l'estabilitat que el llogater pogués estar de per vida, sense problemes de temps, de, diríem, congelar les rentes, és a dir, no establir sistemes, doncs, d'adequació de la renta, sinó que allò que es pactava, perquè evidentment també eren èpoques en què la inflació, els problemes aquests no formaven part de la mentalitat general del funcionament de l'economia. Per tant, conservació del lloguer, conservació del temps que duraria el lloguer, etc. I això va fer que la legislació de l'època franquista, en aquest sentit, resultés bastant protectora dels llogaters, fins al punt que això va provocar la reacció, doncs, dels sectors que eren propietaris i que van, doncs, en fi, van intentar i moure tots els sistemes de pressió que hem tingut des de fa molt temps per modificar el que se'n deia la llei del 64, que va ser l'última, diríem, com va quedar finalment redactada en l'època anterior a la democràcia. De tal manera que a la que es recupera la democràcia, doncs en aquest sentit també es recupera la pressió que fan els determinats sectors per aconseguir les liberalitzacions del mercat d'arrendaments. És a dir, doncs, supressió de la pròrroga forçosa que tenien els llogaters, possibilitat de modificar i d'anar adequant i d'anar, doncs, actualitzant els lloguers i, sobretot, i això penso que és important perquè a vegades no s'hi tenen en compte, que una cosa també molt important és garantir, i això mai en cap legislació, en cap de les lleis que després hi ha hagut d'arrendament s'hi ha posat accent, garantir el dret a que la vivenda hagi d'estar en bon estat, és a dir, que quan s'accedeix, així com quan s'accedeix a una vivenda de protecció oficial o de compra en el mercat lliure, sí que hi ha uns certs mecanismes de que es pugui, doncs, reclamar els desperfectes, el mal estat, la vivenda d'arrendament sempre s'ha considerat que es podia entrar a viure de la manera que te la deixava el propietari i la gent, doncs, no tenia mecanismes o la llei no preveia, doncs, uns sistemes de control i això, doncs, jo penso que no ho ha solucionat pràcticament cap de les lleis que s'han anat fent. Bé, la dinàmica ha sigut aquesta, i per no cansar-vos en detalls i coses que són potser molt tècniques, a més us volia exposar quin és precisament en aquests moments l'última reforma que s'ha fet de la llei d'arrendaments urbans, de la qual se n'ha parlat, jo diria, potser poc, potser ha quedat una mica desapercebuda, i que a més ha coincidit en el temps amb el moment en què el govern, doncs, en aquest cas per pressions, en el sentit de la paraula, per la pressió de qui ho necessita i de la sentència
de Justícia de la Unió Europea pel tema de les hipoteques, doncs, en un sentit, s'ha vist obligat a reaccionar una mica. Paral·lelament, es va aprovar una reforma de la Llei d'Arrendaments Urbans el mes de juny d'aquest any del 2013, que jo entenc que recula en moltes coses i perjudica molt més els arrendataris. Totes les últimes reformes de la Llei d'Arrendaments Urbans, des de la del 94, es diu que es van fer en diferents, si s'han anat fent periòdicament, però algunes, sobretot, sobretot amb motiu de reformes que s'anomenen les lleis processals, han tingut sempre això, una part molt important dedicada a fer com es poden produir més ràpidament els desnonaments. És a dir, la pressió també d'una certa part de social, doncs, que ho ha sabut prendre bé, doncs ha tingut aquesta tesi de dir que si doncs, el llogater no paga, no se'l pot treure mai, i això és molt difícil. I totes les reformes, totes, han anat a agilitzar els desnonaments. I agilitzar vol dir doncs, reduir les possibilitats de defensa del llogater, diríem, accelerar doncs, el que se'ls pugui, diríem, que s'executi, el que se'n diu l'execució del desnonament pel que no pot pagar, sense mai cap referència ni cap contemplació a la situació personal o social de les persones que es puguin trobar en aquesta situació. És a dir, no hi ha cap previsió en la llei de que una execució d'un desnonament de llogater es pugui suspendre doncs, això per clàusules abusives, perquè per situacions socials, límits, etc. Això no està contemplat. Al revés, es van intentant, diríem, fer més ràpids els processos per aconseguir el desallotjament de les vivendes. Això doncs, no deixa de ser una mica doncs, una contradicció o una cosa que s'ha de tenir en compte. Penseu que, per exemple, dins de la Llei d'Arrendaments Urbans de l'època franquista hi havia un article, pas que no va estar vigent sempre, però durant bastants anys va estar vigent, que precisament deia que si la persona contra la qual hi havia, si deixava de pagar, no podia pagar, estava en atur, no se la podia desnonar. És a dir, es suspenien les execucions, els llançaments, els desnonaments de les persones en atur. Això ho van introduir l'any 1956, que va ser una època doncs, que hi havia una crisi important econòmica, però aquesta va ser, i en aquell moment es va introduir, això va estar vigent 10 o 12 anys. És a dir, que durant 10 o 12 anys, si una persona, quan anava, que no deixava de pagar, deia que estava en atur, es suspenia i se li donaven uns terminis de fins a 2 anys per poder-se posar al dia. Aquestes coses, doncs, avui dia, no només han desaparegut, sinó que al revés, tot s'accelera perquè no es puguin fer valdre aquests drets. Un altre, Emil, perdó. Bé, dos o tres punts perquè veieu com s'està pressionant amb això. La nova llei permet, és a dir, redueix els terminis, el termini que és un dels punts essencials de l'arrendatari, que és el que s'anomena això, l'estabilitat, que quan llogues un pis per viure, i si és per vivenda, estem parlant de la vivenda, de familiar, personal, etc. Tenir uns certs anys, això, ara s'escurça dels 5 mínims obligatoris amb la llei del 94, s'ha passat a 3. El fet de que ara es pugui, és a dir, moltes coses que abans deia, però l'arrendatari no les pot renunciar, aquest caràcter que us deia protector, que deia, això és mercat lliure, vostè pot contractar les clàusules que vulgui, però n'hi ha algunes que són tan sagrades que encara que no es poden renunciar. Doncs això s'ha anat suprimint. Per exemple, el dret de l'arrendatari de vivenda, el que s'anomena el tempteig i el retracte, dic, si es ven la vivenda, quedar-se l'ell, tenir prioritat. Això fins ara es podia renunciar amb contractes més llargs, però no en els 5 primers anys. Ara es pot renunciar en qualsevol moment. Per tant, i com que, desgraciadament, diguem, la contractació es fa a base doncs, d'unes condicions que imposa una part, i poca gent o pocs casos coneixerem tots d'algú que hagi dit, mira, vull llogar un pis, doncs m'assentaré amb el propietari o amb l'administrador i començarem a pactar coses i a decidir quines clàusules a mi m'agraden, quines no vull, quines vull, sinó que et posen un contracte imprès i proposat per la propietat, lògicament, i has de dir jo sí o no, i si dius que sí, doncs allà està tot, i si dius que no, doncs ja pots buscar una altra. Bé, vull dir que aquestes són coses doncs, importants, que es van traient aquestes clàusules que abans no es podien posar. Per últim, una amenaça, hi ha més coses que potser poden sortir després ecològiques. Vull posar un exemple d'aquesta pressió en els pressupostos d'aquest any de la Generalitat, quan quedin i es posin en marxa un dels mecanismes que té la Generalitat, que lògicament té tot el dret a buscar la manera de millorar els seus ingressos, i potser ho podria fer d'altres maneres, com el tema de les associacions i altres coses, però bueno, ha imposat o establert
que l'impost que en teoria ja estava vigent, en teoria funcionava, però que no s'havia exigit o aplicat mai, que és l'impost que s'ha de pagar quan es fa un contracte d'arrendament, s'ha de pagar l'impost de transmissions patrimonials, perquè és un acte, bueno, és un acte jurídic que devenga un impost. Doncs l'interès ha estat d'exigir-lo, de cobrar-lo cada vegada que es faci un contracte d'arrendament. I qui el paga aquest impost? El paga l'arrendatari, el llogater, no el paga el propietari. I qui paga, el diríem, doncs, els honoraris per fer un contracte, encara que la llei no ho imposa, però és un costum que s'ha imposat d'una manera absoluta i gairebé innegociable. Ho paga l'arrendatari i tota una sèrie de despeses. Per tenir més protecció, es diu, no, ara perquè l'arrendatari pugui estar tranquil, de que encara que el pis, doncs, si després en el propietari li embarguen i el subhasten, el sol ven i passa amb un tercer i que pugui treure el nou, el que es compra el pis, no hagi d'aguantar el llogater, que fins ara era una cosa sagrada, ara això no ha de ser així, a no ser que s'inscrigui, es demani la inscripció del contracte en el registre de la propietat. Això en principi és per protegir l'arrendatari, però aquesta protecció li costa els diners, perquè el cost d'inscriure això al registre de la propietat, doncs l'ha de pagar l'arrendatari. És a dir que en totes les mesures es veu que hi ha una tendència a reduir el dret de l'arrendatari, perquè això és que, bé, és el que ha passat. Si després hi ha més coses puntuals o això, evidentment en el debat les podrem discutir. Gràcies. Bé, jo també haig d'agrair moltíssim que m'hagin convidat a aquesta taula rodona i a més, doncs, bueno, m'agrada molt parlar a continuació de l'Eudald perquè quasi bé jo ja no diria res, només que aniria afegint coses al que ell ha dit perquè ha anat posant sobre la taula, diguem-ne, molts dels aspectes claus de la situació en la que estem. Des del punt de vista legislatiu i jurídic, ell ja ho ha dit, tenim la llei, la Constitució que ens marca aquest mandat de que els ciutadans han de tenir el dret a l'habitatge i que efectivament això s'ha de desplegar i s'ha de concretar, i aquest va ser una mica el debat que vam tenir en els anys 2000, quan vam estar en el govern de la Generalitat, el debat justament era què havíem de fer per avançar cap a legislacions que concretessin i fessin viable aquesta formulació de la Constitució, que és una formulació genèrica, però que en si mateixa no diu com s'ha de garantir aquest dret. Ha d'haver-hi un dret, però aquest dret s'ha d'estructurar. El fet d'avançar amb legislacions en aquest sentit ha sigut la corrent que ha imperat no només a Catalunya, sinó amb altres comunitats autònomes també, durant els anys 2000. Per què? Doncs perquè la consciència, sobretot dintre de la bombolla immobiliària, la idea de que els ciutadans verdaderament com podien lluitar contra la bombolla immobiliària, com es podia fer que els ciutadans garantissin el seu dret a l'habitatge o com es podia garantir el dret a l'habitatge quan els ciutadans veien que els pisos, els preus de les vivendes, tant de compra com de lloguer, anava pujant cada dia d'una manera exponencial. Aquesta impossibilitat o dificultat enorme d'exercir el dret a l'habitatge durant els anys 2000 és el que va portar a dir, doncs, hem de fer legislacions que ens ajudin a avançar cap aquí. No només legislacions, sinó també decrets, com ell ha dit, i programes d'execució directa per part del sector públic de vies per poder atendre aquestes necessitats. Vaig molt ràpid, però quan esclata la bombolla i entrem en el moment de la crisi, el context canvia completament. De passar una situació en la que era molt difícil accedir a un habitatge, no perquè no es fessin habitatges, no perquè no hi hagués oferta d'habitatges, no perquè no hi hagués crèdit, sinó perquè els preus se n'anaven cada vegada més lluny de la capacitat adquisitiva, passem a una situació en la que hi ha pràcticament el problema de l'accés a l'habitatge. Podríem dir que gairebé desapareix del panorama amb el que estem cada dia. És a dir, ja deixem quasi bé de preocupar-nos per com accedir a un habitatge perquè apareix una nova problemàtica que gairebé no coneixíem. De fet, excepte en la plataforma per l'habitatge digne que estem amb els temes de lloguers des de l'any 95, la idea de poder perdre l'habitatge per no poder pagar era una realitat, diguem-ne, reduïda al reducte del lloguer i del lloguer de les persones, doncs, realment en situacions més precàries. Però, com a societat, el fet de poder accedir a un habitatge, si un hi accedia, pràcticament s'hi podia mantenir. Bé perquè estàvem amb lleis de lloguers que ens permetien la llarga durada de la vivenda, bé perquè comprant-lo amb una hipoteca la gent anava pagant i al cap d'un temps la vivenda ja era seva i, per tant, doncs ja no tenia aquest risc.
De sobte, ens apareix aquest enorme problema de les dificultats de pagar l'habitatge. Que ja no venen tant de la inflació d'ara, perquè ara, evidentment, els preus dels habitatges han anat baixant, poc, però han anat baixant, però sí que ve d'una discrepància entre el cost de la vivenda i els ingressos de les famílies. O sigui, apareix el problema de la pèrdua de capacitat adquisitiva, de la pèrdua, bé sigui perquè la gent, perquè hi ha persones dintre de les famílies que perden la feina i, per tant, els ingressos familiars es veuen minvats d'una forma important, bé perquè encara que treballin tots, els ingressos també baixen. De manera que el cost de l'habitatge per a aquelles persones que ja el tenien contractat en l'any 2007, en l'any 2008, en l'any 2006, el cost que aquell any, en aquells anys podien abordar, quan esclata la crisi, comencen a no poder-los abordar. I per tant ens trobem amb una realitat nova, que és la dificultat ja no de poder accedir a l'habitatge, que també, perquè els joves evidentment no tenen crèdit per entrar en un habitatge, ni hi ha habitatges de lloguer suficients, sinó que aquells que ja l'havien accedit entren en una fase de dificultat de pagament. Aquesta situació, tant la que ha descrit l'Eudald de com han anat els lleis dels lloguers en sentit contrari de la defensa del dret de l'habitatge, com en l'àmbit de les hipoteques i, per tant, per la via de compra, que també s'hi referirà més al RUFI, que és la gran dificultat de pagar les hipoteques, de fet, venen a caure en un país en el que no només tenim proclamat el dret a l'habitatge, però no el tenim estructurat, sinó que, a més, la base d'oferta d'habitatges en aquest país és completament diferent d'altres països. L'Eudald s'ha referit a la diferència entre propietat i lloguer, que és el tret característic, sempre es diu que aquest país és un país pràcticament de propietaris, els llogaters han anat desapareixent. Però jo sempre intento fer èmfasi en un altre detall, que aquest es comenta menys i que a mi em sembla encara més significatiu i més important a l'hora d'entendre les dificultats que tenim per exercir el dret a l'habitatge, que és ja no la diferència entre propietat i lloguer, sinó dintre del lloguer, la part de lloguer públic i la part de lloguer privat. Aquesta diferència entre lloguer públic i lloguer privat és la principal diferència que tenim amb la majoria de països europeus. A França, Anglaterra, Holanda, Alemanya és un cas una mica diferent, la població, una població molt més important que nosaltres, viu en lloguer. Viu en lloguer. I amb que nosaltres, a Barcelona, és el lloc on hi ha més lloguer d'Espanya i estaríem al voltant d'un 2, d'un 3% del parc. A nivell de Catalunya no arribem, perdó, el 2 o el 3%, perdoneu, a prop del 30%. A nivell de Catalunya estaríem al voltant del 18% o del 20%. A nivell d'Espanya estem a l'11 o al 10% de lloguer respecte del total. En canvi, en països doncs, com Anglaterra, com a França, etc., estan al voltant del 30 o del 40%. Però el que és important aquí és que dintre d'aquest poc lloguer que tenim, la part de lloguer públic és pràcticament inexistent. Aquí sí que estem, diguem-ne, per sota de l'1% seria lloguer públic. Aquest és un tema importantíssim perquè dintre de la triple categorització que ha fet l'Eudald de compradors, llogaters i persones en parc públic, que de fet hauríem d'entendre-ho com a llogaters també, perquè quan es parla de parcs públics de compra, que aquí a Espanya n'hi ha hagut, els estrangers això no ho entenen, el parc públic només s'entén com a parc públic de lloguer, doncs aquest parc públic de lloguer és l'únic que efectivament, com que està fora del mercat, fora de les pressions del mercat, és el que pot donar les garanties del llogater a les que es referia l'Eudald. Les garanties de llarga estada en la vivenda, si un es comporta adequadament, d'ajust del cost de la vivenda als ingressos de la família i de protecció d'aquesta família des del punt de vista d'assegurar-li que si accedeix a un habitatge d'aquest tipus, doncs no ha de tenir problema en el futur. El lloguer que no és lloguer públic, és lloguer privat, evidentment està en mans de propietaris privats. I l'equació o la igualtat de drets entre el propietari de l'habitatge i el llogater és una equació molt difícil de resoldre, molt difícil de resoldre. S'ha anat resolent cada vegada més a favor del propietari i menys a favor del llogater, però això no és específic d'aquest país. També ho és en altres països, en els parcs privats de lloguer. En els parcs privats. Per què? Els propietaris d'habitatges, tots ells pressionen en el mateix sentit. De dir que si cobren poc, no poden invertir en les finques, si cobren poc
no poden sobreviure amb aquesta activitat econòmica i, per tant, ha de donar una rendibilitat mínima. Aquesta rendibilitat mínima ha de venir a costa del llogater. És un garbuix dificilíssim de resoldre, que només s'ha resolt, i això hauríem d'estudiar més en profunditat, bastant eficaçment a Alemanya i a Suïssa, en la que la gran part de propietaris són propietaris privats i el 60% de la gent viu en lloguer. Per tant, aquí tenim un exemple a estudiar bé. Per molts altres països, la part de lloguer privat és una part molt difícil de fer-li fer el rol que, com deia l'Eudald, durant el franquisme, va fer molt propietari privat, que és fer un rol social. Perquè quan un propietari privat se li demana que no pugi els lloguers i que tingui els llogaters tota la seva vida, se li està demanant que faci un rol social. Aleshores, aquest rol social, clar, un privat pot fer-lo, però pot no fer-lo, perquè no és la seva obligació. Per tant, entrem aquí amb un debat molt complicat que ens porta a aquestes situacions. Però el que a mi m'interessaria, per tant, el tema, voldria centrar molt la meva intervenció, diguem-ne, en la necessitat del parc públic, perquè ara després m'hi referiré. Ara bé, ha anat apareixent en els últims temps, cada vegada més, a dintre de l'àmbit de l'habitatge en el nostre país, un sector de pressió, un lobby, diguem-ne, de pressió sobre els governs i sobre les administracions públiques, que vosaltres em direu, home, segurament això ha sigut sempre. Sí, ha sigut sempre, però cada vegada té més força, que és el lobby que ve directament del sector financer. Què vull dir amb això? Quan parlem del tema de les hipoteques, a tothom li queda clar. Les hipoteques, diguem-ne, hi ha un lobby financer, que és el que genera tota la bombolla immobiliària, fa que tothom s'endeuti, i després, quan hi ha problemes d'endeutament, doncs és molt resistent a prendre mesures per ajudar a les famílies que tenen dificultats per pagar, que puguin seguir pagant. I això genera doncs, tots els moviments ciutadans que hi ha hagut, tota la protesta ciutadana, per dir, escolti, vostès bancs, per favor, facin el favor de dialogar i facin el favor de prendre mesures abans de treure la gent al carrer. En l'àmbit de les hipoteques, tots veiem la figura dels bancs, la figura del sector financer com una figura important. Però hi ha dos àmbits en els que això ens ha quedat desdissimulat i també hi són. I concretament, l'última llei d'arrendaments urbans també és el fruit de la pressió del sector financer. I vosaltres em preguntareu, i això per què? Doncs és molt senzill. En aquesta última modificació de la LAU no hi ha hagut una pressió dels administradors de finques, no hi ha hagut una pressió dels agents de la propietat immobiliària, no hi ha hagut una pressió dels propietaris privats, perquè aquests propietaris privats, amb els contractes de 5 anys que teníem fins ara, ja hi estaven còmodes. Amb el sistema de contracte, sense passar pel registre de la propietat, etc., ja hi estaven còmodes. D'on ha vingut aquesta pressió tan important per modificar la LAU en un sentit regressiu i, a més, que es va modificar amb una rapidesa extraordinària? D'on ha vingut? Ha vingut del sector financer. I això per què? Doncs és molt senzill. El sector financer s'està fent cada vegada més amb, evidentment, ja ho sabeu, disposa actualment del major parc d'habitatges buits d'Espanya. Impressionant, és a dir, gairebé 1 milió d'unitats buides en mans dels bancs. I el que se'ls està demanant als bancs, o ells mateixos finalment s'ho plantegen, és posar aquests habitatges en lloguer. Per què? Doncs perquè no els poden vendre. I clar, quan parlàvem nosaltres amb els bancs des de Càritas o des d'altres organitzacions de discuteu, des de les plataformes, etc., aquests habitatges feu el favor de posar-los en lloguer? De no, home, no, perquè aquests habitatges ens hem d'esperar una mica perquè els vendrem de seguida. La perspectiva dels bancs és que els acabaran venent i, a més, aniran molt ràpid. Per tant, home, posar-los en lloguer és un risc perquè, clar, si ens surt un comprador, doncs, escolta'm, ara estarem amb les mans lligades. Ja els van dir, home, no, doncs és clar, nosaltres, a veure, i llavors fins i tot, quan es crea aquesta cosa, que pràcticament no n'heu sentit a parlar perquè no té cap mena d'importància pràctica, que s'ha anomenat el Fondo Social de Viviendas de Alquiler, que ha organitzat el Ministeri d'Economia junt amb els bancs, que és una cosa de posar 6.000 pisos en tot Espanya amb lloguer, van dir, bueno, però aquests pisos que estiguin a 3 anys, llavors el Ministeri els va dir, home, 3 anys no pot ser, perquè la llei d'arrendaments demana 5 anys, va dir, no, no hi ha problema, modificarem la llei, efectivament. Al cap de 15 dies la llei estava modificada i en comptes de 5 anys, 3 anys. Per què? Perquè, a veure, si d'aquí 3 anys els podem vendre, doncs nosaltres anem per aquí. Per tant, darrere de les modificacions legislatives en matèria de lloguers, també hi són els bancs.
I això no s'ha denunciat prou, això no s'ha posat sobre la taula i això fa que, efectivament, clar, com a lobby té una força enorme, tant és així doncs, que escolteu, el tràmit parlamentari, el tràmit del Congrés va passar, però en un sentiment perquè eren aquests senyors. Si haguessin sigut uns altres, m'hauria costat molt més. Un altre àmbit que també ens queda ocult i que em sembla d'un escàndol històric, aquest que acabem de dir ho és, aquest que acabem de dir ho és, però l'altre, i per tant del lloguer, els únics que es poden salvar del lloguer són els lloguers que estan en el parc públic, perquè pot, el sector públic pot fer contractes de lloguer diferents dels que marca la LAU, en el sentit de més favorables al lloguer. No? L'altre tema que voldria, perquè em passa una mica el model, que podríem estar parlant de moltes coses, però per cridar l'atenció sobre els aspectes probablement més greus en els que estem situats ara i que ens fan retrocedir d'aquesta manera, és la creació del banc dolent, la creació del banc d'habitatges desocupats, d'habitatges endeutats, la Sareb. Aquesta invenció de la Sareb torna a ser un escàndol, perquè, de fet, sabeu que consisteix en un organisme que es va crear des del Ministeri d'Economia per encàrrec, a més, de la Troika Europea, perquè els bancs que tenen habitatges, diguem-ne, de promotors que els hi deuen la hipoteca o de particulars que els hi deuen la hipoteca, puguin treure dels seus balanços, puguin netejar dels seus balanços la part endeutada i passar-la en aquest banc dolent i doncs els bancs queden nets d'aquest patrimoni. No? Per fer aquesta operació de neteja dels bancs perquè quedin lliures de les hipoteques que tenien, el banc dolent es crea i aleshores el que es planteja és que aquest banc dolent rep tots aquests pisos i tots aquests deutes rebaixats de preu, però rebaixats d'una forma extraordinària. És a dir, els pisos passen al banc dolent, del banc financer, al banc dolent, que és la Sareb, passen a una valoració d'un 30% del valor que tenien. Per tant, la Sareb compra els pisos en els bancs a un 30% del seu valor. Què fem entre tots nosaltres sense saber-ho? Nosaltres li paguem al banc que tenia aquests pisos el diferencial de preu que tenen aquests pisos que tenen. O sigui, si aquest pis valia 100 i passa a la Sareb per 30, diríeu, home, aquest banc hi perd 70. No, aquest banc amb el fons de rescat que paguem entre tots, li cobrim aquest diferencial. Per tant, el banc no hi perd. Aquests pisos entren a la Sareb a una valoració del 30%. Primer greuge importantíssim que això representa. Moltes persones que han perdut el seu pis perquè no el podien pagar quan valia 100, si se'ls hagués ofert a 30 o si se'ls hagués baixat a 30, haguessin pogut pagar i no haurien perdut el seu habitatge i nosaltres ens hauria costat el mateix. No s'ha donat aquesta oportunitat. S'ha dit que això era impossible perquè això era tractar cas per cas, com si les hipoteques no es donessin cas per cas o els desnonaments no es fessin cas per cas. No els hi ha donat la gana. S'ha passat un paquet sencer. I ara, aquests immobles que estan en aquest banc dolent, no en sabem el valor, no el sabem, no el comuniquen, no el fan públic, i ara estan esperant que vinguin inversors estrangers que ofereixin, si aquests pisos han entrat per 30, els hi ofereixin 100. Amb la qual cosa generen una plusvàlua que la Constitució diu, referida al procés urbanístic, però jo ho faig extensiu, genera una plusvàlua basada en unes despeses que hem fet entre tots, que se la privatitzarà la Sareb. Se la privatitzarà aquesta entitat privada que s'ha creat. Amb la qual cosa, aquesta plusvàlua no la coneixerem, perquè a més la directora de la Sareb, quan se li diu, escolti, és que vostè va comprar per 30 i segurament està venent per 80, i aquesta diferència se l'embutxaca vostè, contesta amb tot el cinisme, això són suposicions perquè els valors no els hem donat. És a dir, fan gala de l'obscuritat de les operacions i faran una operació especulativa total a costa nostra. Per tant, estem vulnerant, no és que anem en el sentit d'anar desplegant la Constitució per anar fent el que el dret de l'habitatge sigui cada vegada més real, ens costi o no ens costi, sinó que estem anant enrere absolutament en tots els àmbits. En l'àmbit del lloguer, en l'àmbit de les hipoteques, en l'àmbit dels habitatges buits, etc. De fet, la política d'habitatge, podríem dir, ara no parlaré de la Generalitat perquè això estaria molt malament que jo ho fes, a nivell de l'Estat, la política d'habitatge ha desaparegut. No hi ha política d'habitatge en el nostre país en aquest moment. Tot això que us he referit de la Sareb, del Banc Dolent, tot això s'ha gestionat des del Ministeri d'Economia. El Ministeri de Foment, que té
la Direcció General de Vivienda no hi ha participat per res. No hi entra, no opina. És com si aquest banc fos de qualsevol cosa que no fos habitatge. I és un banc d'habitatges buits. El normal seria que el Ministeri, que és competent en aquesta matèria, hi tingués alguna cosa a dir. No és així. Per tant, no tenim política d'habitatge en aquests moments i tenim aquests grans escàndols històrics que ens van passant així perquè no fem moviments, diguem-ne, en el sentit aquest. Per tant, dos minuts. Llavors, de cara al futur, per no ser tan tremendament negatius, tan pessimistes, diguem-ne, tot això ens hauria de portar a posar l'èmfasi en quins serien els punts de sortida d'aquesta situació i quins són els valors, quins són els aspectes en positiu que té la situació actual, si és que en té algun, de cara al futur. El primer aspecte positiu que tenim, i això ho hem dit moltíssimes vegades, és precisament el parc d'habitatges desocupats que hi ha en aquest país. Va, tenim una riquesa en aquest país. Entre tots tenim una riquesa enorme. És un parc molt gran d'habitatges construïts i buits. Llavors, és clar, la pugna que l'està portant la plataforma i l'estem portant entre tots, dir, escolti, no pot ser que aquests habitatges estiguin buits, posem-los en lloguer. Clar, si els posen en lloguer amb els bancs, ja veiem a quin preu ho fem, doncs com a mínim que hi hagi una pressió pública importantíssima per passar del que era un repte, una assignatura pendent del nostre país, que era uns parcs públics insuficients, estaríem ara en condicions de poder fer un salt per tenir uns parcs públics més ben dotats, que ens servissin ara i que ens servissin en el futur. Això seria molt difícil? No, això és un tema de voluntat política. És que això és un tema d'acord social global. És a dir, seure els bancs en una taula i obligar-los a passar aquests pisos al sector públic o a les entitats socials per crear un parc amb totes aquestes vivendes buides. Això seria impossible? No, això no és impossible, però està semblant impossible perquè hi ha una resistència molt forta per part de les entitats financeres. Però aquí tenim una sortida molt important, una necessitat molt important. I, a més, tindria la particularitat aquesta proposta de que no té cost financer ni cost pressupostari, perquè és la gran resposta sempre avui en dia de qualsevol cosa que es planteja, que és dir, clar, no hi ha recursos pressupostaris. És que transformar el parc desocupat en parc de lloguer públic no implica recursos pressupostaris, perquè això ja està construït. Per tant, jo crec que aquí tenim un dels temes importants de cara al futur. L'altre tema, evidentment, és recuperar, però això sí que és de caràcter pressupostari, per tant ho tenim molt magre, que és recuperar la idea, que ja la vam introduir a Catalunya, que s'ha puxat una mica però s'ha mantingut, que és els ajuts directes a les famílies perquè puguin fer front al cost de l'habitatge, que és una de les línies de política d'habitatge absolutament exceses a tota Europa, és a dir, quan l'oferta d'habitatge ve del sector privat, les famílies que utilitzen les vivendes necessiten ajut públic. I això a tota Europa existeix, en aquí ho vam introduir i això ho hem de recuperar-ho, perquè difícilment aquest país, per més que ara posessin tots els habitatges d'aquests buits en parc públic, tampoc així arribaríem als parcs públics que hi ha a Europa. Per tant, hauríem de jugar amb els dos instruments, parcs públics i ajudes a les famílies. I, per tant, jo crec que aquestes són les dues línies. I l'altra, que aquesta no hauríem de baixar mai la guàrdia, és la de no tirar enrere amb les legislacions que havíem anat avançant. Perquè aquesta és el gran parany amb el que també estem caient. Com que ara no es produeixen habitatges, com que ara no es construeixen habitatges, el que la brama que hi ha o la voluntat que hi ha de dir, escolta, si no es construeixen habitatges, no cal que fem reserves urbanístiques per habitatge protegit, no cal que els temes de sòl els regulem com s'havien regulat en l'època de la bombolla, perquè ara, total, això no serveix per res. Això és un error total, això és una tirada enrere, perquè en quan tornem a necessitar que es construeixin habitatges, hi ha algunes zones metropolitanes, etc., que farà falta, ens tornarem a trobar que es tornaran a disparar els preus, i quan hi torni a haver una mica de crèdit, es tornaran a disparar els preus sobre els solars i sobre els terrenys i, per tant, tornaran a pujar els preus dels habitatges si no tenim els mecanismes de control del sòl, que era amb el que hem estat treballant més en els anys 2004-2010. Aleshores, hi ha tota una mà obscura aquí darrere que està anant a tirar enrere les lleis del sòl a nivell estatal i les lleis urbanístiques a nivell autonòmic per anar una altra vegada a el que ja l'any 97
en el govern Aznar es va dir que el que se tenia que fer era liberalitzar tot el suelo d'Espanya perquè aquesta era la manera de que els preus no pugessin. Evidentment, no cal que us expliqui el que va passar a continuació, però ara tornen a dir el mateix. I ens ho encaltaran, i no ens en enterarem, i s'aprovarà com s'ha aprovat la llei d'arrendaments urbans. Ho sento, torno a acabar amb pessimisme, però és que em fa una por espantosa perquè això està, diguem-ne, s'està movent, s'està coent, i per tant tirarem enrere unes millores legislatives que van costar horrors. La llei del dret a l'habitatge va costar 4 anys de discussions i discussions i discussions, uns processos dificultosíssims de donar el més mínim pas cap a la consecució del dret a l'habitatge i els estem tirant enrere absolutament tots. Gràcies. Bé, reitero les gràcies que hi ha donat els meus companys, els Cristians de Justícia i Justícia i Pau, per convocar-nos avui aquí. I a més per mi ha estat la possibilitat d'un reencontre personal amb la Carme, en què havíem coincidit en les tasques de govern amb responsabilitats molt diferents, ella com a secretària d'habitatge i jo en el Departament de Medi Ambient. També és molt còmode poder enraonar després d'aquestes dues presentacions magnífiques. Especialment destacaria l'últim que acaba d'explicar la Carme, quan ha situat els grans interessos financers com a lobby principal d'aquestes últimes reformes que són especialment regressives. Doncs bé, imagineu-vos el poder d'aquests lobbies totalment desfermat amb una legislació hipotecària gens garantista per als afectats per les hipoteques, amb persones que perden la seva feina, que perden la seva esperança de refer la seva vida i que s'han d'enfrontar contra un gegant, que és un banc, que té totes les armes al seu favor. Els integrants, les persones que formen, que venen setmanalment de forma paulatina i creixent a les assemblees de la plataforma d'afectats per les hipoteques, són persones que la seva gran majoria han perdut la feina i no només treballadors de la construcció, sinó comerciants, artesans, gent de molt diversa procedència, persones que no s'haurien imaginat mai que en el moment de comprar un habitatge, quan ho feien pel mateix preu que els costava un habitatge de lloguer, es veurien amb la situació que s'han vist actualment. Bé, el fet és que aquestes persones s'han d'enfrontar quan tot havien sigut avantatges per la signatura d'uns contractes hipotecaris absolutament obscurs. S'han d'enfrontar amb una situació d'una violència de vegades indescriptible. El deute que aquestes persones han deixat de pagar continua creixent amb unes quantitats astronòmiques a base d'interessos abusius de demora. S'incrementen també els costos dels procediments judicials. De manera que la major part d'aquestes persones, quan ofereixen el seu pis perquè se'l quedi al banc, els queda un deute que no pagaran en la resta de la seva vida. Aquesta és la tremenda situació, absolutament injusta, que com que no queda cap més sortida, només aboca la gent o a la desesperació o a la protesta per impedir una injustícia descomunal. Això és la raó de ser, és l'explicació del per què ha crescut amb la força que ho ha fet aquest moviment en tants pocs anys. És a dir, la situació d'injustícia és tan descomunal, la impotència de les persones que s'han d'enfrontar individualment davant d'aquests monstres usurers, no es pot dir d'una altra manera, ja n'hi va haver que els van
entrada criminals amb coneixement de causa i amb un qualificatiu perfectament ajustat a la realitat, aquesta impotència només es pot superar amb la resposta i amb la lluita solidària col·lectiva. Aquesta és la raó de ser de la plataforma d'afectats per la impotència. Les persones que arriben a l'assemblea comencen a prendre consciència de que arriben com a, amb un sentiment de culpa, arriben com a amb sentiment de culpables i gràcies a l'empoderament i a la feina solidària de l'assemblea prenen consciència de que en realitat són les víctimes del crim. Aquesta és, és una de les principals tasques de l'assemblea. El treball solidari, la confiança en la possibilitat d'una sortida personal i col·lectiva és el que permet que aquest moviment estigui viu i tingui l'extensió que està estenent. Perquè s'enfronta ni més ni menys que contra el nucli dur del capitalisme financer. Per tant, no es pot fer amb les armes legals que hi ha a la nostra disposició, sinó que s'han de fer esforços per superar aquestes barreres legals. Per aquesta raó, una de les primeres accions de la plataforma va ser la promoció de la iniciativa legislativa popular per la dació en pagament. Segurament recordareu que es van recollir més d'un 1.400.000 firmes, que es va portar la proposta a les Corts espanyoles, que el Partit Popular va fer un intent d'acceptar la proposta legislativa, però va acabar sortint una llei que retocava molt poc la situació, la legislació hipotecària preexistent, que ja havia estat denunciada davant dels tribunals europeus per la indefensió dels consumidors front de les entitats financeres, i acaba amb una reforma absolutament descafeïnada que s'aprova el 16 de juny del 2013 i que de llavors fins ara no ha estat capaç de resoldre ni un 10% dels casos que s'hi han presentat. Per tant, aquestes miques d'escletxes que s'han obert en aquesta nova legislació hipotecària ens han deixat pràcticament en la mateixa situació que estem. És per això que la lluita de la plataforma continua i ho continua fent en aquests moments obrint nous àmbits de lluita. En aquests moments, una de les actuacions més importants de la plataforma és el que en diem l'obra social de la pau. És a dir, aquelles famílies que no han pogut obtenir amb la dació en pagament un lloguer social per al mateix habitatge que estaven vivint, es veuen al carrer, sovint sense ingressos, o amb uns ingressos mínims, de vegades com a proscrits fiscals, de manera que amb un deute pendent figuren en llistes d'amorosos i no poden ni tan sols, si tinguessin ingressos, contractar un lloguer en el mercat de lloguer. Per tant, són persones que han quedat absolutament marginades de la possibilitat de l'obtenció d'un altre habitatge. És per aquesta raó que, davant de la injustícia, de la ignomínia que representa aquest gran nombre d'habitatges tancats en finalitats especulatives per les entitats financeres, l'única solució és la patada. Deixeu-m'ho dir amb aquesta cruesa. És per això que l'obra social de la PAC està promovent el que en diem l'alliberament d'edificis deshabitats, propietats de les entitats financeres i del Sareb, per reallotjar-hi famílies que no tenen altres opcions, ni de lloguer social ni de l'altre. En aquests moments hi ha més d'una dotzena d'edificis ocupats a Catalunya, i la lluita es va estenent arreu de l'estat espanyol. Aquest moviment que va començar amb la plataforma a casa nostra té en aquests moments ja més de 200 nodes en tot l'estat espanyol. Hi ha més de 50 PACs a Catalunya,
que treballem coordinadament promovent actuacions solidàries enfront de les entitats financeres i amb actuacions com aquestes de l'obra social. Hi ha més de 700 persones allotjades en aquests moments en aquests blocs ocupats. El cas més conegut va ser el bloc de Salt, però dia a dia es van afegint noves actuacions en aquest sentit. Jo us puc explicar quina és la situació de la plataforma d'afectats per la hipoteca, allà en diem per la hipoteca i el capitalisme, el Bages. I aquesta plataforma, en un any de durada, vam promoure l'alliberament d'un edifici de 5 pisos de la Caixa, de la Banca Caixa, i el van ocupar 5 famílies. Després de l'ocupació i de les pertinents denúncies, es va obrir un procés de negociació amb l'entitat financera. En aquest cas és una d'aquelles que li afecta més el seu prestigi i, per tant, tenim més opcions de negociació. I d'aquesta negociació n'ha sortit el següent acord. Com que el pis encara no estava en condicions de perfecta habitabilitat, l'edifici, l'entitat es compromet a reallotjar les 5 famílies en altres pisos de la mateixa entitat i, un cop estiguin perfectament condicionats, es cediran aquests a l'Ajuntament perquè siguin més pisos de lloguer social. Això es produeix en una situació, deixeu m'ho dir, ara, després d'explicar a què ens dediquem, faré una pinzellada d'una de les situacions generals que han quedat aquí plantejades. Manresa, que parlem d'un cas ben concret, té més de 9.400 pisos buits. És la ciutat que ocupa el número 1 del rànquing de les ciutats catalanes amb habitatges buits. Més del 23%. Dades reconegudes no només per l'estadística del Departament de Territori, sinó també per la documentació del Pla d'Ordenació Urbanística que s'està tramitant en aquests moments. Per tant, aquesta situació a la que hem arribat, s'hi ha arribat també per les complicitats de les administracions locals que han orientat polítiques urbanístiques més a la promoció de nous espais residencials, més que no pas a la rehabilitació dels espais de la ciutat. En aquest sentit, un apunt que m'agradaria fer-li a la Carme és que després de valorar tot allò que la planificació territorial ha reconegut com a sòl urbanitzable o disponible per urbanitzar fins a l'any 2026, suma a Catalunya espai suficient per encabir 9 milions d'habitants. És a dir, en aquest moment no hi ha necessitat de requalificar més sòl urbanitzable a Catalunya. Evidentment, en algunes zones metropolitanes les necessitats són diferents, però perquè us feu una idea de la magnitud de la situació, Catalunya en aquests moments té 7 milions d'habitants i assolutament perdem 50.000 per any. Per tant, si les polítiques que ens venen o que ens prometen són polítiques destinades a promoure més alliberació del sòl, podem parlar amb coneixement de causa que Catalunya això fa, no fa, per exemple, ho digui d'aquesta manera, ni punyetera. Per tant, no només cal redreçar tot allò que ja s'ha plantejat, sinó que la lluita passa, o sigui, el canvi passa inevitablement per una lluita frontal contra el nucli dur del capitalisme financer. Això que estem promovent des de les plataformes, aquesta lluita de resistència individual per aconseguir alliberar a les persones d'aquesta llosa del deute, ha de ser també una lluita projectada socialment amb la utilització de tots els instruments que tinguem al nostre. En aquest sentit, un altre dels eixos que s'està promovent en aquests moments des de la plataforma d'afectats per la hipoteca és precisament la utilització de la llei 2007 per exigir
perquè els ajuntaments puguin multar a les entitats financeres que estan reservant els seus pisos amb finalitats especulatives. En aquest sentit, doncs, l'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa una actuació en aquest sentit, ja s'han executat les primeres 3 multes de més de 700 expedients. Avui sembla ser que l'Ajuntament de Girona es presenta una moció en aquest sentit, alguns altres ajuntaments s'hi han adreçat, a l'Ajuntament de Manresa, la plataforma Ciutats per la Hipoteca, presenta una moció al ple el proper dijous per anar en aquesta, mateixa direcció. Per tant, un minut, molt ràpidament. 4 punts. La PA està proporcionant legitimitat social i popular a una lluita de desobediència civil que actua en els marges de la legalitat i que no pot resoldre la seva solució, des de les institucions. Però també hem de fer notar que aquest moviment ha sigut capaç d'articular un moviment de, resistència popular, com deia, a molts llocs arreu de l'Estat i que funciona d'una forma assembleària a nivell de Catalunya. Es celebren reunions mensuals de totes les parts catalanes, es celebren reunions sectorials d'afectats per al mateix tipus d'entitats bancàries, es celebren reunions de l'obra social de la PAC per resoldre els problemes que generen els pisos ocupats per satisfer les necessitats bàsiques com llum i aigua. I d'altra banda, s'està demostrant que malgrat que els esforços, que no som capaços de resoldre la totalitat dels casos que se'ns presenten, pensem, tenim la convicció i tenim la, podem constatar fefaentment que aconseguim solucions que serien impossibles sense aquesta lluita solidària. D'altra banda, també em permeto fer esment, segurament és un lloc molt escaient per fer aquesta reflexió, de la dimensió d'alliberació personal que comporta la participació de les persones en les plataformes d'afectats per la hipoteca. Com deia, hi ha persones que arriben, la gran majoria, en una situació dramàtica des del punt de vista personal i familiar, amb una, bé, el més abundant són depressions i altres tipus de, problemes d'aquest tipus, i aquest procés d'ajuda mútua, d'avui per tu, demà per mi, d'anem junts perquè tenim la raó i tenim la justícia en majúscules de la nostra part, és una experiència alliberadora. És una experiència de promoció, d'empoderament i també de convicció política, perquè aquestes persones acaben sent conscients de l'enorme dimensió de la seva lluita. És, per tant, una experiència de resistència anticapitalista que entenem nosaltres que és senyal d'esperança per a altres moviments socials i referent per moviments polítics que es proposin transformacions radicals del sistema enmig d'aquesta boira intoxicadora de la legítima lluita sobirana. Gràcies per comentar coses que jo presses, ja les volia dir, però les has dit millor. No, però hi ha una dada que em sembla molt important dins de, del tema més aquest concret que he tocat, que és el de la llei d'arrendaments, que és aquesta reforma, això que més fixeu les dates, aquesta llei és del 3 de juny i és paral·lela en el moment en què, per les pressions aquelles, es fa la modificació de la mini de la llei hipotecària. Doncs bé, en aquesta reforma de la llei d'arrendaments urbans s'hi fica el següent. Es crea el registre de sentències d'impagaments de rendes de lloguer. És a dir, quan es parla tant de les segones oportunitats, de que doncs, tothom d'això, es crea un registre perquè tothom que ha sigut desnonat per falta de pagament, això constarà perquè a l'hora que aquesta persona
busqui un altre lloguer perquè no ha pogut pagar i al cap d'un any, o perquè això hi durarà 6 anys, o sigui, aquest, el que ha entrat en aquest registre no en surt sinó al cap de 6 anys, estarà en una llista negra que evidentment estarà a disposició de les entitats bancàries que fàcilment, i a més el que encanta això d'accedir als registres i utilitzar aquest registre i tal, unes llistes negres de persones que durant 6 anys si han sigut desnonades, a la caràgina d'això, teclejant el seu nom, sortirà que aquesta persona ha sigut desnonada i el propietari, i més si és una entitat, això dirà, escolti, però jo vostè no el vull. I ara que es parla de segones oportunitats, això és una forma, diríem, d'estigmatitzar o marginalitzar, i això està en aquest paquet de tot això que hem dit. Hi ha molts més detalls que potser poden sortir, en diria més, però aquest és molt oblidat i em semblava molt important. Doncs obrim torn de preguntes, comentaris, i que agrairem la brevetat, perquè en principi d'aquí un quart d'hora, a les 8:30 acabaríem, doncs si voleu aixequeu la mà, la Glòria té un micròfon per si algú volgués intervenir. Sisplau, intervencions curtes o preguntes als ponents que després ells respondran. Tinc una pregunta. Bé, anem a fer un context. Quan he parlat de la llei de la talla de la mínima dels contractes de treball, que no és una nova, que té que fer contractes que es facin a partir del dia que va entrar en vigor la llei, des del mes de juny d'aquest any. La senyora Silla, respecte a la Sareb, que ha dit que la Sareb ha estat per aquesta llibertat que s'ha de fer per la Sareb, és una entitat privada, és de titularitat privada, totalment. Està cridada a ser rendible. Bueno, hi ha hagut una aportació de capital de diverses entitats financeres i de fons privats. Bueno, són els que estan esperant que baixin a menjar-se això, que estan actuant ara també en altres operacions, però de fet la idea és aquesta, la informació sobre els preus de venda. Si ara vostè diu, bueno, doncs ja la Sareb, jo sé que van comprar pisos molt baratos, doncs me n'hi vaig i us dic que vull comprar un pis, a vostè no li donaran la informació. La informació només la tenen els fons inversionistes, que són els que han estat al darrere d'aquesta operació, que són els que estan esperant també, i el diuen ells que ells només venen PACs. O sigui que el tema és que entrin justament aquests fons que se'ls diu voltors perquè venen a aprofitar-se de la situació de necessitat. No? Però no hi ha operacions petites, diguem-ne, en la que pugui anar un... No només això, sinó, diguem-ne, i nosaltres, jo soc patrona d'una fundació de promoció d'habitatge social i aquesta fundació s'ha adreçat a la Sareb per demanar-li els preus dels habitatges perquè els interessava i no li han donat. Una fundació que es dedica a la promoció d'habitatge de lloguer social. Que és totalment la idea que és aquesta. En aquest cas, l'acord és un acord
de la plataforma d'afectats per la hipoteca i de les persones que estan vivint en aquests pisos ocupats, de manera que el banc es compromet a donar-los pisos de lloguer de la pròpia entitat en un lloguer social inferior, o sigui, un lloguer que no pot ser superior al 30% dels ingressos de, les famílies, i en aquest cas tots són famílies d'ingressos molt baixos, i els 5 pisos que quedaran buits quan aquestes persones es desplacin es cediran a l'Ajuntament, sent propietat de la mateixa entitat, perquè l'Ajuntament els sumi els 44 pisos de lloguer social que té actualment. Perquè us feu una idea de la magnitud de la tragèdia. Abans d'aquesta acció, l'Ajuntament va fer públic amb molt de bombo i platet un acord amb una altra entitat financera, en aquest cas Catalunya Caixa, per, de forma que es feia un conveni per la cessió de 23 pisos de Catalunya Caixa com a lloguer social a l'Ajuntament de Manresa. A l'hora de la veritat, els serveis socials de l'Ajuntament van presentar més de 70 sol·licituds, és a dir, candidatures de famílies que estaven necessitades de lloguer social i que podien pagar lloguer, perquè les famílies que tenen zero ingressos ja no entren en aquestes bosses. Bé, doncs el resultat de tot plegat, després de molta propaganda, va ser que van adjudicar 7 pisos, la resta se'ls havia acabat venent l'entitat i alguns eren absolutament inevitables. És a dir, encara, quan es fan propaganda de certs records, a l'hora de la veritat, la situació és aquesta. I he posat la xifra de les 70 sol·licituds presentades pels mateixos serveis socials municipals perquè es feu una idea de quina és, en aquests moments, la demanda que els propis serveis socials controlen, perquè també és una realitat confessada per les mateixes professionals que hi ha molta gent que, com que saben que no hi ha solucions, ja n'hi es presenta. Voldria afegir una cosa en aquest punt, que és que nosaltres, com a Càritas, jo el barret que porto ara és el de Càritas, nosaltres tenim negociacions amb les entitats financeres perquè nosaltres tenim una fundació, la Càritas, Fundació de Foment de l'Habitatge Social, en la qual està fet un pla estratègic amb l'encert d'incrementar el nombre d'habitatges que gestiona Càritas. I aquest increment de pisos el tenim a través de convenis amb l'administració pública o amb les entitats financeres. Doncs aquesta cosa que acaba d'explicar el Rufi, nosaltres ens ha passat. És a dir, nosaltres firmem conveni amb una entitat financera perquè ens passi 50 pisos, per exemple. En aquests moments en tenim 300 i aquest any anirem a 400. D'aquests pisos, quan us hi diem, home, esclar, de 7 pisos que ens els passeu molt baratos, perquè a Càritas tenim gent que no paga res. I aquesta gent que no pot pagar el lloc són els que ens venen a Càritas. Doncs, clar, tenim gent que no pot pagar res, per tant, quan ens cediu el pis, ens l'heu de cedir, o pràcticament de franc, o molt barat. Llavors, què fan? Agafen la llista dels pisos que tenen ells valorats més baixos. Són els pisos impresentables. Perquè els pisos més cars ja estan a la Sareb. Els que valien més de 100.000 euros són els que han passat a la Sareb. Per tant, ells ja només es queden amb els pisos ja més barats. I quan els demanem que ens els passin per fer una finalitat social, agafen, ens passen una cosa que quan l'anem a veure, no sé com no se'ls cau la cara de vergonya, d'haver mai hipotecat aquell pis. Perquè no és invivible, diguem-ne, no? O sigui que això, no, com els hi hem valorat, bueno, tant és així que la persona que hi va entrar l'han desnonat, perquè no pot pagar aquella hipoteca que li van donar en el seu moment, i aquell pis és un pis impresentable. O sigui que no és una cosa anecdòtica, sinó que a nosaltres això ens ha passat, i ara cada negociació que tenim un banc, i diem, escolteu, per favor, no ens prengueu el pèl. És a dir, voleu firmar conveni, voleu sortir la foto, voleu fer una foto amb Càritas dient que li passeu pisos a l'entitat, per favor, que siguin pisos que tinguin cara i ulls, perquè la veritat és una cosa vergonyosa. Jo, tranquil·lament, quan va venir
Bé, el que em deia vostè és, en fi, ara no li podria dir, ara amb detalls sense conèixer també els detalls del seu cas, si a vostè la podrà treure o no, perquè... Bé, en principi no, si vostè encara té un contracte que el té indefinit, és a dir, que el va fer abans de l'any 94, per tant, vostè mentre visqui i pagui i compleixi, altra cosa és, efectivament, aquí hem parlat una mica dels problemes d'accedir a l'alimenta. Altres són els que hi ha i són, però que estan en unes condicions que, efectivament, consideren més favorables i que els propietaris ara estan una mica enrabiats i intenten, i doncs tot això que hi ha al voltant del mòbing, dels que han comprat vivent a cases antigues, amb llogaters antics, i els hi fan, ara hi ha moltes maneres de pressionar, i ja ens resulta que el llogater està sempre a la defensiva, assessorat, buscant, perquè si no sí que hi ha propietaris, tampoc podem generalitzar, però hi ha propietaris doncs, que això que intenten, això... Vostè, en principi, té totes les garanties de que pugui, mentre compleixi la seva obligació, que és pagar, no la hauria de poder treure mentre visqui. A més, deixeu-me dir una altra dada que em sembla important i no l'he dit abans, si estava una mica que parlava del tema de que li van pujar el lloguer, li van pujar molt i tal. En aquesta reforma última de la llei d'arrendaments urbans també hi han col·locat una altra cosa important. Fins ara, al principi, podien dir sagrat o acceptat doncs, que durant els primers, com a mínim, durant els primers 5 anys de duració d'un contracte, no es podia pactar cap clàusula d'actualització que no fos la de l'IPC estricta, que és la que es considera bueno, ara més justa i més equilibrada, perquè bueno, és l'índex que tots tenim una mica d'això. Bé, doncs com que ara que l'IPC, doncs, doncs que siguin, s'estanca doncs, o d'això, ara això ha desaparegut. És a dir, es podrà pactar, i quan diem pactar vol dir que t'ho posaran en el contracte, es podrà pactar qualsevol altre índex. Per tant, l'IPC més 2, l'IPC més 5, o un altre índex que no sigui l'IPC, sinó que sigui pues, jo que sé, el que pugi la borsa o el que pugi el... És a dir, que la limitació, el dret, diríem, és a dir, que fos una clàusula abusiva i que tant fos nul·la, posar una cosa diferent de l'IPC, s'ho ha encarregat i es podrà pactar qualsevol índex de increment de lloguers. Bé, l'obra social de la PA ja té una certa experiència
De manera que en aquests moments està disponible per a tothom que vulgui veure el manual de funcionament de l'obra social de la PA que es pot consultar a la web. La PA actuem en els límits de la legalitat, però no per això perdem la dignitat. En concret, aquesta ocupació de Manresa es va fer a la llum del dia, en què les famílies que havien d'ocupar el pis van estar recolzades per un grup molt nombrós de persones de la plataforma, i a més es va fer a plena llum del dia. Es van prendre les mesures necessàries perquè no s'identifiqués alguna de les persones que tenia habilitats a la porta, però darrere d'una pancarta doncs, es va poder treballar i immediatament les persones que prenien ocupació del, o sigui, prenien possessió de l'edifici alliberat van voluntàriament identificar-se davant dels Mossos d'Esquadra quan es van presentar l'edifici. Va resultar que també van incorporar a la llista alguns dels que no ocupaven el pis, però de les multes i d'aquestes coses que s'acumulen en aquest tipus d'accions solidàries. Per tant, en aquest sentit, després es treballa per gestionar amb les empreses públiques de l'aigua o el subministrament de la llum per poder tenir accés als subministres bàsics doncs, de forma pactada. I la negociació s'inicia l'endemà mateix de l'ocupació amb el mercat. Sí, la qüestió és la següent. En el contracte hipotecari figura un preu de taxació que és el que es fa servir com a, com a referència en el cas de que s'obri el procediment d'execució hipotecària, i aquest procediment d'execució hipotecària passa per un moment que és la subhasta del pis. Amb l'anterior legislació hipotecària, el preu pel qual l'entitat financera es quedava al pis era del 60% del valor d'aquesta taxació que figurava en el contracte hipotecari. Ara, amb l'última reforma de Guindos, que es coneix, doncs, això pot passar a ser del 70%. Però si afegim els deutes acumulats dels impagaments amb l'increment de la morositat més les costes financeres, doncs moltes vegades passa que el deute supera amb escreix el preu de real de mercat actual de la vivenda. Sí, és així d'injust el sistema. Bé, no, era, la idea és que efectivament no, si un pagament passa a ser una de les reivindicacions, no, que si un pagament vol dir que el banc es quedi al pis esborrant, diguem-ne, el deute. Si un pagament és això, si un pagament vol dir que dono el pis i el banc l'accepta com un pagament del deute i es cancela el deute. Però per aconseguir això només s'ha aconseguit a través de la pressió que fa la plataforma que s'ha fet amb el tema de la ILP sobre la dació en pagament o amb negociacions com fem des del Servei de Mediació de l'Habitatge de Càritas en el que es demana doncs, que es aconsegueixi. Però és per acord, diguem-ne, és per acord, perquè només hi ha un codi de bones pràctiques que va treure el Ministeri d'Economia també pels bancs i que posa que en determinades circumstàncies, diguem-ne molt, molt restrictives, l'entitat financera hauria de considerar la dació en pagament, però no és preceptiva. Per tant, l'entitat financera pot fer-ho o no fer-ho. Per tant, si arriba per acord. Com més pressió facis, més fàcil és arribar a l'acord. De tota manera, jo vull posar cunya en el sentit que nosaltres des de Càritas molta de la negociació que fem amb el Servei de Mediació la fem intentant arribar a aquest punt. És a dir, intentant que la rebaixa del preu, finalment, la rebaixa que el banc tindrà del valor del pis, li apliqui al senyor i que aquest senyor pugui pagar menys del que devia. I, per tant, que segueixi
pagant la hipoteca. Sí, el tema de la quita, de la quitança, que és un altre tema tabú en el que els bancs no hi han pogut entrar. Els bancs, finalment, el pis queda desvaloritzat, doncs desvaloritzarien a la persona que hi és i que aquesta persona sí que pugui seguir pagant. El qual t'estalvies, posar-la al carrer, posar-la de lloguer, buscar un pis de lloguer, etc. No, aquesta persona, en comptes de pagar 70, que pagui 40, no tots, però alguns 40 sí que podrien pagar. I aquesta és una altra batalla, diguem-ne, impossible. Ho aconseguim, hi ha hagut bastants casos que aconseguim aquesta quitança de la deute. Hi ha opinions internacionals que diuen que Espanya el que s'hagués hagut de fer és precisament rebaixar la deute hipotecària de les famílies i evitar precisament aquest drama col·lectiu. Aquest és un altre tema, diguem-ne, complicadíssim, però que és una altra de les vies de solució. Doncs hem sentit realment, no? Un discurs que moltes vegades pot sonar negatiu, pot sonar pessimista, sobretot és indignant, no? És indignant la realitat que pateix tanta gent de la nostra societat, no? I que un cop més doncs, ens parla de la desgràcia que ha suposat aquesta financiarització de l'economia, no? I el que ha significat per tots, les conseqüències d'aquesta financiarització de l'economia i també de la manca d'interès polític per resoldre això, no? Perquè al final, com sempre acabem veient, no? Doncs és l'interès polític el que permet que les coses passin d'una manera o d'una altra. Doncs agraïm moltíssim els ponents que hem tingut avui. Us citem una altra vegada el mes que ve, de fet d'aquí 3 setmanes, el dia 3 de febrer, que en la 5a sessió del cicle dels Guions dels Drets Humans hem preparat sobre garantir el dret a l'assistència sanitària universal. Com sabeu, ara ja fa més d'un any doncs els immigrants a casa nostra no tenen garantit aquest dret d'accés a la sanitat i volem parlar d'això també amb tots vosaltres. També recordar-vos que a fora trobareu una capseta amb donatius. Com sabeu, doncs, també aquest cicle i les dues entitats que organitzem doncs, necessitem una mica d'ajuda econòmica per tirar-lo endavant i, per tant, serà benvinguda qualsevol aportació. Un cop més, moltes gràcies als ponents i un fort aplaudiment. Fins la propera.